I seguim a la mirada. El conte Les aventures de la Vella Maia, de l'escriptor alemany Ernest Waldmann, compleix 100 anys. En la dècada dels 70, una sèrie de dibuixos animats japoneses la va fer popular. I avui a un col·legi de Palma li han fet un homenatge en el que mestres, pares, mares i fills han compartit el gust per aquesta simpàtica Vella i els seus companys Willy i Flick. Tot d'una, després de la informació del temps, en veurem més. Enguany fa 100 anys que l'escriptor alemany Ernest Waldemar va publicar el llibre Les aventures de la Vella Maia. No va ser, però, fins al 1976, quan es va estrenar a Espanya aquesta famosa sèrie d'animació i el personatge assolí èxit mundial. Totes les generacions de grans i petits ens hem entretingut amb aquesta petita Vella i les seves aventures. Moltes gràcies per ajudar-me a retirar en Willy. Però què dius? Quan dèiem enguany fa 100 anys que es va escriure el llibre i per commemorar-ho, els alumnes d'educació infantil i de primer cicle del Sagrat Cor, de més 380 infants, avui han fet una festa. Els infants han vist un capítol de la sèrie de dibuixos i han berenat molt oportunament de iogurt amb mel. Si teniu entre 25 i 45 anys, aquesta notícia no necessita presentació. Per tots aquells que no la coneixen, hem de dir que elles... La Vella Maia, i com que tot torna en nins d'aquesta nova generació, també la coneixen. Però primer l'han haguda de cridar. La Maia és alemanya i enguany fa 100 anys que l'escriptor per infants Waldemar Bonsels va editar la seva història en forma de conte. L'Escola del Sagrat Cor de Palma ha celebrat aquest aniversari tan especial amb festa grossa, en la qual han participat 400 menuts d'entre 3 i 7 anys. Las antenas, ¿yo qué tenía que hacer con mis antenas? També han vist un capítol de la sèrie i més d'un ha quedat bocabadat. Ja sé què han de fer. Li han de fer pensar en coses que li van passar de petit. Quina bona idea. Estic ben segura que de la nostra mestra, na Cassandra, se'n recordarà. Ah, sí? No ho sé, però per provar-ho no perdem res. Escolta, Willy, que te'n recordes d'una mestra que no m'hi ha Cassandra. Els infants hi han connectat ràpidament. Mirau-ho. Perquè és divertida i molt traviesa. Com tu, o no? O te ponen l'altre? No, jo soc molt travieso. I tu? Perquè assistia quan la meva mare era petita, la meva mare l'agrada i a mi també, i a la que no és molt. I tinc un peluche de la Vella Maia. Però darrere la festa hi ha un missatge d'amistat i de coneixement de la natura. I per això ens demanam, tenen els contes clàssics un valor que han quedat arraconats en els moderns? Quan vaig llegir el que volia dir història era una cosa molt social. Per tant, ara la finalitat de dibuixos animats és una altra. No estic molt al corrent dels que es fan, però sí que són completament diferents. Per el que me conten els nins, ja els noms, els orígens, ja no són animals, són uns personatges molt diferents, molt més agressius. La nostra Vella no és gens ni mica agressiva, és simpàtica i fa mel. A l'escola saben treure partit de tot i avui han berenat precisament de iogurt amb mel. I això és el mèrit, els nins ben contents. Què menges? Mel con iogurt. I t'agrada? Sí. Per mi has repetit, o no? Sí. Un danone i m'agrada. I qui l'ha feta, sa mel? La Vella Maia. Aprofitant que fan bonda i brenen per partir, com ella.